parapandèmics, necessite la vostra ajuda. Coses estranyes estan succeint al meu poble. Parapandèmics i a jugar, parapandèmics i a ajudar. Contra el virus pots comptar amb ells i amb mi. Parapam, pam, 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 parapam, pam, pam, pis. Parapandèmics són els teus millors amics. Paraventura a Cocentaina. Amics, conforme us he dit, a Cocentaina estan ocorrent coses molt estranyes que no tenen explicació. Per exemple, a certes hores del dia està sonant una melodia molt apegalosa. Gràcies. A la biblioteca, a les tendes estan ocorrent coses peculiars. A les cases fins i tot també necessite que descobrim què hi ha darrere de tot això. Jo ara tinc un concert en directe i no puc fer esperar, així que espero xerrem a la nit i en conteu, val? Molta sort. Bé, confia en nosaltres. Molta sort al concert. Jo aniré a buscar l'origen d'eixes estranyes melodies. Jo investigaré el que va passar a la biblioteca. Misteris, misteris! Jo aniré al Raval, a veure què trobe ahí. Doncs jo aniré a les botigues a veure què ha passat. Adéu. Hola, paraventurers! Soc Amador Explorador. Avui, els parapandèmics descobrirem quin és el misteri que es mou per Cocentaina. Per aconseguir-ho, cal estar molt atent a totes les pistes i per fer-ho he de posar els meus sentits a treballar. Supervista, superolfacte, superoïda, supergust, supertacte. Estic segur que molt prop d'ací trobaré alguna cosa. De seguida ho descobrirem. Ara buscaré la melodia que ens ha dit Andreu que ha sonat pels carrers. La cosa és que em sona bastant esta melodia. Bé, amb el meu recuperador d'ones positròniques puc buscar-ne l'origen. El problema és que en este poble hi ha molts músics i amb tant de músic moltes melodies s'interfereixen el senyal. Així que em costarà bastant trobar l'origen. Faré de nou la melodia.
Si arriba a la tenda, com entre? Què faig? Segur que el coronavirus ha mutat i té ales i va perseguint-me. O tal volta m'espera darrere d'un cantó. Ai, les mans! A la cara no! Vinga, Jordiet, fes el que et va dir Amador. Fes front a les teues pors. Però, i si el virus s'ha motoritzat i va amb cotxe o motor als jocs? Ai, no sé què fer. Quan vagis a entrar a un lloc tancat, com una botiga, cal cuidar les normes de seguretat i higiene. Deus posar-te la mascareta, rentar-te les mans amb gel hidroalcohòlic i mantindre la distància de seguretat. Lucía, Dime. mira, que estava pensant que ara tornaré amb la meva neboda, que he vist un par de coses que potser li agraden, val? I així que decidisc a ella. Vale, tranquil·la, mira, estaré així fins les 8. Molt Vine bé, quan moltes vulguis. gràcies. Adeu. Adeu. Hola, tu ets un dels parapandèmics? Sí, hola. Soc Jordiet i vinc a investigar el que va ocórrer amb unes teles fa un parell de setmanes. Per cert, quina tenda més neta i condicionada. Enhorabona! Ai, gràcies. Dus havia de fer unes mascaretes per al poble i havia de rebre unes teles especials per a cosir-les. Però quan va arribar la caixa, les mascaretes ja estaven fetes. I a més, la caixa portava un símbol molt estrany que jo no havia vist mai i que no era el símbol de les teles. La caixa ja no la tinc, però si vols puc ensenyar-te el símbol que portava. És este. Molt curiós. Què passa? Res, coses meues. Moltes gràcies i fins la pròxima. Ai. Oh, mira, Quim! Vaig a contar-li què he descobert. Això sembla un laberint. Pel que he pogut descobrir, això no es tracta d'una casualitat. Algú està fent-ho a propòsit. Recordeu, no està bé deixar mascaretes tirades per terra. Embruta els carrers i pot arribar a ser molt contaminant per la natura. A més, si és una mascareta ja usada, pot ajudar a propagar el coronavirus. Crec que ja estic molt a prop del bandoler que està fent aquesta malifeta. Quan el trobe, em sentirà. Continuarà.